Hola, hola, que no m'escolteu? Doncs si m'escoltéssiu, aprendríeu una miqueta més de respecte, ja que us he d'explicar una història molt interessant. Hi havia dues nenes que mai acceptaven l'opinió de l'altra. Les noies van pensar que si no s'enfadaven podrien gaudir de la seva amistat. Van arribar a la conclusió que... Un món sense respecte no pot evolucionar.